A veure, si estem puntuals. Si algú té pressa, alguna cosa. Bona tarda a tothom. I moltes gràcies per la vostra assistència. I que, encara que no hem pogut celebrar solemnament, perquè les obres ens ho impedeixen, però doncs que aquest dit que el dia de l'aniversari dels 100 anys, doncs hem estat presents els que hem pogut estar-hi i que quedi marcat pels que d'aquí 100 anys hagin de fer un altre recull de la vida de l'Església, que potser segurament serà ben diferent del que hem fet ara en els primers 100 anys, i, però que no, que l'Església segueixi estant aquí. Avui heu pogut gaudir de l'església al taller de les comarques, un petit reportatge, i després també ho han posat per al taller de notícies de TV3. A l'hora d'aquest acte, doncs, tots teniu el poder, el repic de campanes, en lloc desconnectar la llum, no el podem fer, perquè si fóssim de tocar així com abans, ens haguéssim pogut tocar. Però ara tot està electrificat i no es pot fer. La motivació, doncs ja l'acabem de dir, no? Que és el que compleix avui 100 anys. L'Església, quan es va beneir, només hi havia l'altar major fet, eh? No estava fet ni el de Sant Crist ni el del Roser. El del Sant Crist es va inaugurar el 1925 i el del Roser el 1930. O sigui que quan es va inaugurar només hi havia l'altar major, que era el principal. A continuació farem una... No explico més motivació perquè ja ens aniré motivant a través de l'any, eh? I ja sabeu que està per presentar el llibre del recull que he fet dels 100 anys de la part humana de l'Església, a les persones que van treballar, com van treballar. Aquesta part que els altres llibres tots són d'arquitectura i jo no sóc un arquitecte, sinó que sóc una filla de Vista Vella que he viscut amb molta il·lusió els anys que jo porto aquest món d'aquesta església. I vosaltres també que m'heu explicat moltes coses, així que és un recull, eh? Del que m'heu anat explicant. Perquè és molt riquet. I per tant, no, ja anirem a través de l'any, doncs, amb aquests suggeriments que ens va demanar que tinguéssim el senyor alcalde, que tinguéssim suggeriments per anar fent durant l'any, doncs ens sortiran potser unes xerrades sobre la història i ben explicarem. I després també presentarem aquesta mateixa història, aquest recull, resumir, amb una forma d'historieta, que el text també l'he escrit jo, però la il·lustració dels dibuixos, a moda de com si fos un conte, l'ha fet el Ramon Vilella, que també és veí d'aquí. L'ha fet la il·lustració d'aquest llibre, que és per nens, per a Canadà, perquè ells també han de conèixer la història. I després, la tercera cosa que presentarem també serà una carpeta de tota la música que s'ha escrit per l'Església de Vista Vella. Els gojos, que n'hi ha bastants, alguns dibuixats pel mateix Jujol, i amb la lletra de Mossèn Montanyola, els que sou ja més grans, us en recordeu bé. I després, el cant del Sant Crist, que el sabem cantar, però no teníem la sol, com si diguéssim. I un compositor, el senyor Issel, el senyor Issel, va fer un arranjament i encara ens ha quedat
el tenim amb sol feina. Així que això és d'aquestes coses que anirem veient així. A continuació teniu la pregària que vos heu mossèn Joan Maria, el nostre administrador. I aquesta pregària la portaré. Bona tarda, és una pregària breu però senzilla i emotiva que ens serveix doncs, per demanar a Déu que ens ajudi, ens beneeixi sempre, ens protegeixi aquí a Vista Vella i també doncs, agrair-li aquests 100 anys de vida a l'Església. Preguem. Pare Celestial, envieu la vostra benedicció sobre aquesta església de la Sagrat Cor de Vista Vella, que ens heu concedit d'edificar i restaurar. I concediu als fidels que aquí es reuneixen per amor a la vostra paraula i als vostres sants misteris de sentir sempre la presència de Jesucrist, que va prometre estar enmig dels que es congreguen en nom seu. Per Crist, Senyor nostre. Amén. El dia de la benedicció van estrenar un himne en honor del Sagrat Cor aquell dia. Però resulta que només hem trobat la lletra, ningú se n'en recorda com es cantava a la zompa. Per tant, cantarem si Joan ens ha cantat. Després pujarem les xarxes al compte, tindrem un riu, eh? Sí, també regalarem perquè plogui. És el que més emoció a tots ens posa, no? Que cridi més. Sí, ho sé, quan regi no serveix per la pluja. Vinga. Mireu, aquest vers
al llac, a les peus, no sé, però aquest poema el va escriure Joan Brossa, i veureu com està reflejat ben bé la feina, la manera de treballar de Jujola. És també un homenatge a ell, gràcies a ell, per aquesta experiència. L'any 1991, al centre Georges Pompidou a París, es va fer una exposició que es titulava Josep Maria Jujol, arquitecte 1879-1999. Aquesta exposició es va publicar lògicament un catàleg i en aquest catàleg de Joan Brossa va escriure la seva mirada sobre l'obra de Jujol. Sembla que el Joan Brossa l'hagués escrit aquí assentat en un porxo d'aquests perquè representa o retrata perfectament, dintre de la seva manera de dir i d'explicar el que és certament complicat d'entendre, retrata perfectament l'Església de Vista Vella. Per tant, al catàleg de l'exposició hi ha la sextina de l'arquitecte Josep Maria Jujol, que al seu moment va escriure el Joan Brossa. I diu així: en els balcons de la terra germinen estels nous rere les pedres i carrossels de sucre. I carrossels de sucre sobre els ferros. Esponges d'altres cels freguen els vidres i fumarells de fang tapa les fustes. Reneix la primavera d'unes formes. Respiren totes les formes i el braç s'estén cap a una nova terra. Ferros extrems entortolliguen fustes en una arquitectura que entre pedres dels vidres en fa joiells i dels joiells ens fa vidres i les fustes s'abracen amb els ferros. M'escau l'arabesc dels ferros que fon les ales a través de portes. En una cresta de miralls o vidres hi té pintura al sol. S'alça de terra l'esponja ardent de les més dures pedres i coneixem l'amor per quatre fustes. Precursor de Dadà, fustes, pobres materials, cartrons i ferros serveixen de fregalls al munt de pedres per manca de diners. Per manca de diners, qualsevol forma la converteix en rams d'una altra terra i el sol es torna en ell, en els seus vidres. Vidrieres sense vidres, velles fonts, desarmades fustes, reboten entre onades de la terra. Pobre com era, aprofitava ferros. Pobre com era, tornava a buscar dins formes i formes i sabia enfilar segures pedres. Obria els ulls a les pedres. Segava els seus camps amb fals de vides. Cada brot que collia, ple de formes, trobava la mirada d'unes fustes o d'una barana que aturava en ferros. El seu enginy mai no va quedar en terra. I acaba Joan Brossa, sembla que s'uneixi a la celebració d'avui dient: honri la terra en ampli cel de pedres, parets i ferros, qui ha fet amb vidres, deixes i fustes tal festí de formes. Robert. Tenim molt de l'acte, tenim molt de l'acte, molt de l'acte.
l'aniversari de la carrera de l'autor de Pere Joan Sales, que potser alguns el recordareu com de un any va portar un quadre que es va posar a ploure i es va posar a l'art. Abans de la festa major va venir a fer el pregó i va portar un quadre i després pintava a posar a ploure i se li va escórrer, li va córrer totes les pintures i ja ens ho hem triat amb aquesta pintura. Moltes gràcies per per mi. I una barrera
on vaig, plantat al mig del camí. Però la trenco i ningú em talla el pas. Això està bé per tu i per mi. I és la meua terra, és la meua terra, des que naix el riu fins que arriba al mar. Des de la plana fins a la serra, això és...